Què tal? Benvinguts al Veïns. Aquest dimarts parlarem de la campanya de casals d'estiu de la Fundació La Vinya. Tenir estiu és un dret, beneficiarà una seixantena d'infants i adolescents del barri de Bellvitge i Gornal. També parlem amb el grup de teatre Los Jeremías, que celebren el seu cinquè aniversari. I marxem també, de nou, de festa major fins al barri de la Florida. I com sempre hi haurà també temps per l'espai de la Rapsoda LH. Comencem. Què tal? Benvinguts al Veïns, al penúltim programa ja d'aquesta temporada, ple estiu, encara que de vegades per la temperatura no ho sembli, però avui al programa el volem començar parlant de, precisament d'activitats d'estiu, d'activitats de lleure i de la seva importància, sobretot doncs, en els eh, infants, en els més eh, petits. Eh, volem parlar d'una campanya que està portant a terme la Fundació La Vinya, ja és el tercer estiu que la posen en marxa i que porta per títol eh, Tenir estiu és un dret. Aquesta campanya beneficia més d'una seixantena de nens i nenes de, de joves dels barris de Belvitge i del Gornal i nosaltres volem saber una mica eh, més sobre aquest eh, programa i per això ens acompanyen d'una banda l'Adrià Ramírez, Adrià, què tal? Bona tarda, com Bona estàs? Tarda. Ja ens habitual del programa, podríem dir-ho així. L'Adrià és responsable de Infància, Adolescents i Famílies del projecte Alvent de la Fundació La Vinya. I també avui ens acompanya la Laia Vall, que és coordinadora de reforç de, també d'aquest programa, d'aquest projecte Alvent. Què tal? Uh -huh. Com estàs? Benvinguda. Bona tarda, gràcies. Eh, parlem una mica, si et sembla, comencem per tu, Adrià, d'aquest sí. programa de tenir estiu és un dret. Perquè no sé si eh, sovint no donem prou importància el lleure i a la necessitat que tenen els més petits de tenir un lleure sa. Mm. Explica'ns una mica en què consisteix a aquest projecte. Bueno, des de fa tres anys, també, a la Fundació La Vinya que acabem les nostres activitats al casal d'estiu, uh -huh. vam veure que al final el llet al lleure és un que no, no s'acaba de garantir sempre i que hi havia moltes famílies que amb tota la paperassa, per tramitar les beques, o no arribaven o per molt poc es quedaven fora, però existia aquesta necessitat, no? Llavors també el barri del Bitxigornal, que és on està la Fundació, uh -huh. sí que veiem, són blocs d'almigó molt grans, fa molta calor a l'estiu, i hi havia molts nens i nenes que es quedaven sense això, sense poder tenir un estiu, sense poder anar a la piscina o sense poder anar a un menjador i tenir com l'alimentació saludable que poden oferir. I vam començar fa tres anys a, a poder fer aquesta campanya per poder ajudar aquestes famílies que puguin també participar de l'estiu. Mm -hmm. Tenir estiu és un dret. Eh, us ha costat molt engegar aquest, eh, aquest projecte? Eh, com, com, com el vau donar a conèixer? No sé si des del principi ja vau tenir molt, perquè abans en comentaves, tenim fins i tot llista d'espera no? a, a, a l'actualitat. Va costar sí. molt engegar el projecte? Eh, al principi engegar el projecte no va ser molt difícil de, del casal d'estiu, però sí que no podíem atendre a la quantitat de famílies que es volien apuntar perquè sí que al final, tot i que intentem que el preu ja de per si sigui bastant reduït, l'estiu és car. Ve el menjador, les piscines, les colònies... Hi ha moltes famílies que no podien assumir o parlaven no? de que potser el mes, el mes o dos mesos que han d'estar treballant és per pagar només un, un mes de casal d'estiu pels seus fills i filles. I llavors al principi ho vam llegar bastant bé. És a dir, mm -hmm. fa tres anys vam començar amb la de tenir estiu és un dret i va funcionar bastant bé. I sí que ara podem atendre més famílies i sí que ara mateix en el casal de Bellvitge tenim uns 120 infants, adolescents i joves apuntats i tenim llista d'espera. Que, que anem mirant si algun infant o jove es desapunta per qualsevol cosa, doncs entra una altra família. O sí, sigui que hi ha rotació, podríem dir-ho així. Sí. Mm -hmm. um, Laia, explica'ns una mica què és el que fan aquests eh, nens i nenes durant aquests, eh, aquests mesos d'estiu. De, Quines activitats eh, teniu preparades? Doncs mira, tenim una quantitat enorme d'activitats preparades. Comptem amb un equip de voluntàries superpreparat, superformat, eh, monitores, i doncs hi ha alguns dies que fem piscina, dos dies a la setmana uh -huh. anem a la piscina, després hi ha un dia a la setmana que ens anem d'excursió, intentem que siguin excursions culturals, lúdiques, eh, un dia anem al Cosmo Caixa, en un parc, fem activitats, i després hi ha dos dies que fem activitats de lleure, en, doncs, a la pròpia fundació intentem que siguin doncs, entre tots els grups barrejats i també doncs, que cada grup tingui les seves activitats sols. Llavors, les monitores s'encarreguen això de preparar doncs, activitats de lleure, esportives, eh, artístiques i tenen un centre d'interès, una temàtica i tot el casal va entorn a aquesta temàtica. Mm. Quina és la franja d'edat d'aquests eh, nens i nenes que arriben a aquest casal? Doncs comencen amb 3 anyets i ja poden entrar, si, si ja estan a I3, i fins a, a que estan al curs de quart d'ESO, que són uns 15-16 anys, més o menys. Uh -huh. Llavors... Suposo que estan dividits per grups, no? Exacte. Uh -huh. I aquests nens i nenes, eh, quina és l'actitud amb la que venen a, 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 al casal? No? Perquè potser són nanos o joves, no? s'apèn de l'edat, Eh, que tenen unes situacions que de vegades no són gens fàcils a casa seva, no? Eh, venen contents? Eh, venen amb ganes? A veure, hi ha de tot, sí que és veritat que doncs, hi ha molts casos i molta complexitat, però sí que és veritat que aquests nanos venen amb totes les ganes, amb ganes de passar-s'ho bé, amb, bueno, amb una energia... Amb, I les monitores igual, eh? O sigui, venen amb energia, amb ganes de passar-s'ho bé, i d'afectivitats i d'estar a tope uh -huh. pel, pel casal. Deies una seixantena, no sé si és correcta la dada... Sí, al final, com... Bueno, al final hi ha com unes beques, uh -huh. que sí que podem cobrir no, amb la paperassa i tota la documentació, però després sí que tenim una, no sé si eren 64 infants, adolescents, que no havien pogut entrar, estaven vale. com més ajuda per, per poder accedir al recurs. I aquí no sé en quin... En quin moment entra aquesta campanya? No? Hi ha una campanya que, que heu posat en marxa ja fa uns dies eh, de micromassanatge sí. per poder doncs, eh, recaptar uns 10.000 euros per poder vacar a tots aquests nens sí. que no han aconseguit no? entrar. Eh, em deies hauria de consultar, però... Com, com ha anat eh, com ha anat aquesta campanya? La gent us ha respost? Eh. Sí, de normal, sempre, els tres anys la gent respon molt i s'implica uh -huh. molt en la campanya. De fet, no ho he mirat, però crec que portàvem, no sé si un 40% assolit, però sí que sobretot això, no? Dintre de les famílies que potser no han pogut rebre aquestes beques, eh, gràcies a la campanya, depenent de la situació, també ho mirem, doncs poden accedir, no? A tenir més beca pel menjador, la piscina que també a la pròpia campanya ja va especificat com quan és el que costa cada una de les activitats més específicament. O sigui, ho teniu tot com molt transparent, no? Sí. De, doncs anar desgranant una mica què, on van aquests, aquests diners. Eh, fins quan hi ha temps de poder participar en aquesta campanya de micromecenatge? Aquesta campanya, si no m'equivoco, està un mes en ser oberta. Uh -huh. Sí que és vital que està fins el nostre casal dura també un mes, llavors intentem que estigui un mes per aconseguir l'objectiu. Uh -huh. Un mes, quan et refereixes a partir de...? A partir de l'última setmana de juny a l'última de juliol. Val. I a l'agost oferiu algun tipus d'opció, bueno, no? També perquè un dels objectius d'aquest tipus d'iniciatives és que no només donar importància al, al lleure, sí. sinó també que alguns nens i nenes tinguin uns àpats Sí. no? Això no ho heu comentat, però això també sí. li doneu força importància, com, és, sí. com, és, com està clar, no? De fet, l'inici del casal, que ara es diu al vent, era el casal menjador. Sí. La idea al principi era també com oferir l'àpat del menjador sempre i per això també a l'hora d'inscriure's al casal d'estiu, nosaltres sempre parlem amb les famílies que no va com un horari o per setmana, sinó no mm -hmm. s'apunten tota la jornada i estem oferint l'esmorzar a les 11, el dinar, ja que any també estem d'una emprena mm -hmm. al sortir. I l'altra pregunta... Sí, el, em referia, em dius, aquest, aquest casal dura fins a ah, sí. l'últim dia de juliol. Sí. Però a l'agost què passa amb aquests nens i nenes? No. A l'agost sí que la Fundació La Vinya Sencera és quan agafem vacances i tanquem, però sí que estem en, col·laborem amb en altres entitats del barri o de la ciutat per fer també derivacions. Al final hi ha altres casals d'estius que ja obren a l'agost uh -huh. i el que intentem és, a, a, partir de conèixer aquest casal, si tenim bona relació, doncs dir, mira, aquesta família amb aquestes necessitats li hauria molt bé venir a l'agost. I si la família també vol, facilitem uh -huh. el contacte que puguin anar. Sí, podeu vehiculitzar una mica les, les uh -huh. necessitats de, sí. de les famílies, no? Eh, teniu identificades aquestes famílies? Teniu una relació fluida amb elles? Eh, com és una mica aquesta radiografia de d'aquestes persones i aquests, aquests, aquests entorns, no? d'aquests nens i nenes que, sí. que acaben venint al vostre casal? La majoria d'infants i adolescents o famílies que participen del casal ja participen durant el curs. Val. Llavors, també com està l'esplai, que és molt familiar, tenim molt bona relació. A part, sempre, per totes les activitats que iniciem, fem una acollida prèvia, que la fem a la jo, que és al voltant de... Bueno, no posem temps, no? però acostuma a ser mitja hora amb cada família, on li expliquem totes les activitats, també li ensenyem l'espai, parlem, i després funcionem molt des de parlar, si tenen qualsevol dubte ens poden trucar o venir i estem molt en contacte. Després mm -hmm. també els equips de monitors i monitores organitzen reunions amb famílies per explicar tot el funcionament i també així la comunicació és molt més fluida quan, quan posa encara el monitor o monitora que està amb els seus fills o filles. Clar, perquè potser per a algunes famílies és, no sé si són eh, si provenen d'altres cultures, de vegades, no sé si acaben d'entendre o, o els és complicat, no?, potser que els seus fills estiguin aquests eh, és dies, aquests dies al casal, Laia, no sé si vosaltres, quan, si teniu aquest contacte no, amb les eh, famílies, us heu trobat alguna situació d'aquest estil? Mm, nosaltres, clar, el tenir tant de vincle amb les famílies i el conèixer-les ja de tot el curs, no ens mm -hmm. hem trobat amb cap situació així. Ja. Sí que poden haver-hi algunes famílies puntuals que s'apunten perquè el casal està obert, no és un casal només pels infants del curs, sinó que l'obrim a, a tots els infants del barri i de més enllà que vulguin participar. Llavors sí que hi ha famílies que potser no estan tan en contacte amb la fundació i no coneixen la nostra forma de funcionar, llavors sí que s'ha de fer un seguiment i un treball doncs, més individualitzat, fer més trucades i mm. conèixer una mica més la família, no?, mm. per doncs per aclarir inquietuds, dubtes que poden tenir. Mm, però jo crec que no ens hem trobat en cap situació... No. Ens consulten molt per coses més concretes, no? Colònia, sí. sobretot. Sí, per quins, quins, són els dubtes que I potser... Intentem resoldre molt aquestes inquietuds, perquè al final és normal, i si la cultura que sigui, no? mm, -hmm. mm que, que tinguin inquietuds o, o pors de, ostres, el, el meu fill estarà moltes hores fora de casa, i sobretot els que se'n van de colònies, no? que es passen cinc dies fora, doncs això sí que intentem tenir molt de contacte i, i ser molt clars i molt transparents en... Mira, això és el que fem, això és el que hi ha, ens anem comunicant, tal, perquè, doncs, també les famílies estiguin tranquil·les i, i bueno, sàpiguen que els sí. seus fills estan en bones mans i, uh -huh. i que farem el millor per ells i elles. I, sobretot, amb uh -huh. molta transparència, perquè sí que a nivell cultural no ens trobem com però sí que és tot el tema del menjar, també, Clar, de les que piscines... Clar, és que són petites coses que, que potser no es tenen en compte, però que vosaltres sou els que esteu allà treballant en el dia a dia, mm -hmm. potser sí que, no? que això es sí. pot generar una mica de... Però sobretot amb molta transparència i explicant-ho bé, com mm -hmm. parlant molt i intentem com sempre tenir-ho en compte. També, tot i que portem tres anys fent la campanya Tenir Estiu Un Dret, també és un casal d'estiu que porta molt de temps, i llavors sí que tenim molta facilitat doncs, a parlar a la família, explicar-li tot, mm -hmm. i superben en general. Mm, I també crec que intentem molt formar molt a les monitores que estan allà al capdavant de les activitats i portant-ho tot. que Al final són elles les que tindran més contacte. No? Llavors sí que intentem fer formacions, almenys dues, uh -huh. i, doncs, perquè aquestes monitores estiguin preparades doncs, per tots els reptes que es puguin arribar a trobar. A què consisteixen aquestes formacions? Què és el que els expliqueu què és el que de situacions els podeu posar doncs en coneixement, què és sí, el que com en què consisteix. Ben, et explico la primera i la segona que el va, va fer ell. Sí? sí, la primera formació que és la que vaig fer jo és una mica perquè entenguin el context del de, barri, yeah. eh, de la fundació que és el que fem aquí, que és el que faran ells i elles, eh, que és el que poden aportar i que és el que no poden aportar i una mica una mini normativa i una breu introducció. I després hi ha una segona formació que és molt important. Sí, que la que... faig jo. jo. Uh -huh. La formació que... La segona és molt relacionada a primers auxilis, que tot i els monitors i monitores ja tenen el curs de monitor, monitora o de directora de lleure, però tornem a fer un curs de primers auxilis, que és molt important abans, i un curs d'entorn seguro. no només pel tema de prevenció d'abusos a menors, sinó també pel tema del bon tracte, eh, tenir l'espai organitzat, que estigui tot net, que sigui acollidor, uh -huh. la forma que parlem amb els nens i nenes o fins i tot les famílies, o entre nosaltres, entre l'equip, que hi hagi un bon tracte, perquè alhora també creiem que cara als infants es nota molt, quan hi ha un bon clima i una bona relació entre monitors i monitores, i no. Uh -huh. Llavors, a part tot el que m'esteu comentant, eh, un infant o un jove que no hagi tingut aquesta educació en el lleure i un que sí, eh, són nanos diferents? Bueno, al final és com... Ja amb ja més facilitats. No, no és el mateix, mm. per exemple, un infant que ja porta molts estius o que ja ve del, del món del lleure, de l'esplai, que arriba al casal i volem fer si cridem el hueque hueque cacahuete i ja l'està fent i està superanimat a un que li hem d'explicar. Ja. Però sí que és veritat que la primera setmana, el primer dia, molt nou tot, no? anar a la piscina o fer l'acollida o quan fem activitats grups verticals, però ja la segona setmana ja comencen a entrar corrent, supercontents, a vegades se'ls oblida de despedir a la mama o al papa mm -hmm. i li hem de dir, bueno, que està la mama esperant a que, que diguis adeu. Això és un bon senyal, llavors. És una o... bona senyal. Més enllà d'aquests conceptes puntuals que ens dèieu, aquests nanos que ja són més grans, no? que sí. han passat, perquè ja fa temps que esteu en aquesta fundació, eh, aquests nanos que ja han passat per, per les vostres mans, per dir-ho d'alguna manera, Eh, no sé si heu tingut una mica de, de feedback amb ells. Què s'han endut d'aquesta educació en el lleure? No? Que, qui, quina, no? quina, què, què és el que els heu deixat amb ells a l'hora de formar la seva personalitat, també? De fet, eh, tenim molts monitors i monitores que han sigut joves aquest any i tenim un grup de premonitors i premonitores per quan han passat quart de l'ESO que puguin participar d'alguna forma ajudant, ja sigui a repetir brena o estan allà que sí que parlant amb ells i elles serà la cura, no? el, el tracte que els donem, eh, la paciència, sempre diuen és que la monitora tenia tanta paciència amb mi, jo era com amb tu i amb tothom, però sí que es porten com aquesta màgia, perquè sí que el que intentem és que sigui un estiu que tenim l'objectiu de que sigui excel·lent, no? d'intentar planejar molt bé totes les activitats, preparar el material i que es portin això, que, que han estat en un espai molt ben cuidat, i que hem intentat com, com fer-ho realment per ells i elles i que puguin gaudir. Uh -huh. I quina importància té pels més petits tenir una educació en el lleure? És a dir, saber eh, que tenen un espai segur, com deies, saber que tenen un lloc eh, on estan a, a, durant l'estiu, que acumularà unes experiències pel seu creixement... Quina és la importància que té? Ho dèiem, deia... anem una miqueta al principi, sí. no? Sí. Eh, que sovint la gran majoria de la societat potser no són conscients de la importància que té educar en el lleure. Quina és precisament aquesta importància? Quina és la petjada que deixa en els més petits? Jo crec que és superimportant o sigui, pel creixement i desenvolupament dels petits perquè aprenguin a jugar, a jugar amb els seus iguals, que tinguin unes referents eh, que es pues, doncs, de forma sana amb elles, que s'emporten esti... molta cura, és el que deia l'Adri. Uh -huh. eh, I després, en els joves, també intentem transmetre valors des de petits, però bueno, quan són més grans també intentem transmetre... Doncs... Clar, perquè no és el mateix un nen de 3 o 4 anys que un de 15, no? Sí. Aquí potser heu d'estar bastant més entrenats, podíem dir, no? Sí. Pels que són més grans, no? Presenten... Sí. Hi ha uns altres tipus de dificultats, suposo. Sí, sí i ens trobem dificultats com a tot arreu, eh, però bueno, sí que és això, que al final jo crec que és una educació que moltes vegades no es té tan en compte com l'educació formal, no? I, i, i és superimportant i, i molt imprescindible de, per, per joves, que tots els joves infants puguin tenir-la uh -huh. eh, per un creixement sa. De cara també ja deixant una mica de banda a l'estiu, no? perquè l'estiu passarà, passarà sí. l'agost de cara al setembre, quines són les opcions que tenen els, eh, els nens i joves dels barris de Bellvitge i Gornal a la Fundació La Vinya, ja d'una manera ja com més general, no? Que és, sí. que és el que, quina és l'oferta que poden trobar? Bé, bueno, just aquest, aquest estiu estem també amb l'equip directiu com acabant de reorganitzar, com serà mm -hmm. el curs que ve, perquè farem canvis, però sí que continuarem, no? Molt enfocats a la part del lleure, el dissabte, Sant Colònia, si casals, Sant Nadal o Setmana Santa, i la part més de, del centre diari amb un suport educatiu o altres necessitats que, que puguem atendre. I sí que també tindrem el grup per joves, entre 18 i 25 anys, que també per garantir activitats d'oci i alhora també per conèixer altres entitats o fer voluntariat en altres entitats de la ciutat. Mm -hmm. Com han canviat els nanos últimament? Um, <laughs> perquè clar, vosaltres esteu en, educant en lleure i potser és allà on els nanos es mostren més tal com són, potser no en una formació tan reglada. Han canviat molt els nens i nenes en els últims anys i sobretot el tema de l'arribada la... de les pantalles. Eh, vosaltres inter... aconseguiu desconnectar-los d'aquestes pantalles? Com... com us ho feu? Ho treballem molt. Sí que és veritat sí. que, que ho hem notat molt, sobretot amb el grup de joves, uh -huh. i encara també amb el grup de de sin que si se ya ja puerta en el móvil, volan está mal móvil, sí que ya ja saben, ¿no? Que con un cop entrementat al casal, tenen un espai tancat en clau on deixar el mòbil i també els hi costa a les famílies, perquè quan també fem reunions amb les famílies diem, ei, hey, marxarem de colònies, no cal que portin el mòbil, nosaltres portem i estem disponibles tot el dia i les famílies és com, ostres, tantes nits sense el mòbil el meu fill, com parlaré o faré trucada amb ell o ella? Mm -hmm. és com que sí que intentem tornar una mica a deixar el mòbil, gaudir de la natura, sobretot a colònies, Sí. Però... I ho aconseguim. Sí, sí ho aconseguiu? Sí, sí. s'aconsegueix. I la pregunta que feies és si han canviat molt o no. Jo crec sí. que realment els joves són sempre pues, són joves i sí que és veritat que les pantalles ens han influenciat moltíssim, no només els joves, sinó els petits i els grans. O sigui, tots ens hem deixat influenciar per, per aquesta addicció al mòbil. Llavors, jo crec que també a vegades es crea com un estigma de els joves d'ara, com són, no sé què. Tots hem sigut joves i cadascú era de la seva forma i llavors jo crec que en aquest sentit els joves avui en dia són com els que érem nosaltres simplement doncs que estan en, en el context d'avui en dia no? el 2024 i doncs tenen uns recursos que nosaltres no teníem o el que fos eh, i en aquest sentit quan els diem ells ja saben molt bé que quan arriben han de deixar el mòbil i és com una cosa que ja tenen molt integrat, llavors jo crec que això és molt, molt xulo. No hi ha problema llavors, no? no. A veure. Descobre... Sí, ah, Sempre, sempre, hi ha, sempre lleva el dia de, sí. sí, un missatge important, o... <coughs> però bueno, sempre intentem com parlar-ho, ser, això, no? Saben la normativa, acostumen a deixar-ho sempre a tots i totes. Llavors en això estem molt contents i contentes que de moment tampoc hem notat molta diferència. Només potser a part, Descobreixen sí, que... altres coses, potser, si deixen tanta estona al mòbil? Us han fet sí, algun sí. comentari al respecte o no? Sí, sobretot a colònies, que sí. ja no, ostres, que no pensava que no aguantaria, no sé què, i després doncs, tots aguanten una setmana sense mòbil. El bueno, tema és si aguantem nosaltres, eh? Clar, sí, Seria clar, Un altre no? tema. És que... <laughs> um, més enllà dels, eh, ja acabem, per acabar, més enllà de, de l'estiu, del lleure, dels més petits, a la Fundació La Vinya també eh, treballeu pel barri. No? Sí. Eh, no sé si també esteu treballant en alguna, en alguna cosa que ens pugueu destacar de cara a setembre. Quina és la cura que teniu de, des de la Fundació La Vinya pel barri? Sí, sí que sobretot ara, que és una que a mi personalment m'agrada molt, uh -huh. és que igual que fem un casal d'estiu pels infants, adolescents i joves, també hi ha un casal de gent gran. Llavors, quan, marxe, quan marxen els, els, els participants del casal d'estiu, arriba el casal de gent gran i també fan activitats tota la tarda, i ens creuem l'equip de monitors i monitores amb la gent gran i realment és una activitat que a mi sempre m'ha agradat moltíssim perquè també està molt ben cuidada i fa molts tallers molt xulos. Uh -huh. També per encara continuar fent activitats a la gent gran, no perdre el contacte, fer moviment i, i això. I sí que ara al setembre doncs, també ja preparant. Nosaltres estem fent casal però realment ja estem preparant el curs que ve uh -huh. i ja tenim com el setembre en gestit ja quasi. Sí, i després de projectes de la, de la Fundació cap al barri n'hi ha moltíssim. O sigui, nosaltres justament perquè ens dediquem a la infància i ens centrem uh -huh. molt en això, però uh -huh. bueno, les nostres companyes us ho podrien explicar superbé, moltíssims projectes de gent gran, a part del casal d'estiu, doncs durant tot el curs hi ha moltíssims tallers per les persones grans, per persones adultes, tallers sociolingüístics, s'intenta molt fer vincle també amb una treballadora social i doncs, anar derivant a diferents projectes o bé nostres o bé del barri per poder fer xarxa i bueno, sí, estem, com que tenim una comunitat molt gran, jo crec. Mm -hmm. Molt bé, doncs escolta, molts ànims per acabar aquest estiu, per un estiu que de moment no fa gaire calor, i suposo que això també s'agraeix, sí, sí. per les activitats que heu de fer a l'aire lliure. Nosaltres només agrairia ja a l'Adrià Ramírez i a la Laia Vall que ens hagin acompanyat, paciència també amb els meus petits, vosaltres en teniu molta, segur, que vagi bé. Moltes gràcies. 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 Molt bé. Nosaltres seguim endavant amb el programa, i ara ens toca una mica de rapsó de cançó de l'excursionista. Cap on vas, excursionista? Amunt sempre, si Déu vol, esplaiar millor la vista, acostar-me més al sol, enfortir ma car migrada, a fer plegar de salut, a guaitar millor l'amplada de la terra on t'he nascut. De puig en puig, de freu en freu, jo de la pàtria sol romeu. Per les valls i les altures vaig corrent assedegat, abraumant-me a, Sadegat, a les deus pures del llenguatge que hem amat. Pels conreus en fer-se dia, cap al vespre pels escons, i es nodreix ma fantasia de rondalles i cançons. Faig beguda als ermitatges i faig nit als monestirs i als castells i ruïnatges matxar dels tempirs. L'enderroc torna a la vida ressonant sota mon peu i la, la pedra vella em crida benvingut, ets mon hereu. Vaig de pau pel pla i la terra. Tots s'arreben de mon grat perquè és bona nostra terra com el pa de bon llevat. La faixor no és pas moduda, i si és cas, de cor m'ho diu. No cal més que una bufanda per encendre aquest caliu. De puig en puig, de freu en freu, jo, de la pàtria, en sou Romeu. Camí dels llacs. La tempesta ha caigut forta tota l'herba collollat. Surto a fora a la cabanya per veure com regala la muntanya. La immensa vall de Carol es va de gentilment plena de sol. Salut, pastor! Que vos i la vacada, que l'herba es de la clotada. El pastor calla i riu i un vedell passa bastant esbosgerrat per la gran jassa. Bon home, pos que sou d'aquests paratges senyaleu-me el camí dels llacs salvatges seguint aquest client fundelades veuràs Llanós el gran llac de les fades i més amunt el Carlit però ja tens pit pit i bastó li vaig dir jo doncs au que la tempesta ja és lluny i el cel és blau Núria. Matinet matí, del llit em llevava. Sóc a Núria i veig com la vall és alta. Pelegrí vinc, prou me'n recordava. En el front he fet reverència magna. La verge somriu i em trobo a casa. gràcies, com sempre, a la nostra secció de la Rapsoda LH. I nosaltres seguim passant llista a les diferents festes majors dels barris. Ja sabeu que quan arriba l'estiu, els mesos de maig, juny, juliol, eh, les nostres, eh, els nostres barris, els nostres districtes s'omplen de festes majors. I nosaltres aquí al Veïns hem fet un seguiment. Hem anat eh, doncs, parlant amb les diferents comissions de festes, amb els diferents grups de festes. I avui eh, parlem del barri de la Florida. Per què? Des de del 4 fins al 7 de juliol, és a dir, aquesta setmana, tot i que avui també hi ha actes de seguida, ho explicarem doncs estan de festa major, han preparat moltes activitats eh, per tots els gustos, per tots els públics i per parlar-ne una miqueta doncs hem convidat a la presidenta de la Comissió de Festes de la Florida que és la Imma Martos. Imma, gràcies per acompanyar-nos, benvenida. Bueno, eh, a punto ja, perquè supongo que hay un estrés previo, ¿no? Ya lleváis muchos meses preparando las eh, actividades de las fiestas, pero ahora ja, ya... Viene el momento de pasarlo bien. ¿no? Irma, cuéntame ¿cómo, sí, sí. cómo estáis. Bueno, ya a eso apunto porque hoy, como decías, hay esa presentación de cartel de, y un poco pasar el reportaje gráfico del año uh -huh. anterior. Bueno, y es un poco tomar una copita para celebrar esa venida de esa fiesta mayor y ya pues todo a punto ya lo tenéis todo, preparado, ¿eh? todo Porque preparado el programa sí que es verdad que os había hecho como sufrir un poco pero ahora ya lo tenéis todo sí sí, todo... Eh, sí. hay siempre lo que pasa el inicio claro las imprentas y todo esto va lento uh -huh. y, y hay que mandarlo cuanto antes siempre hay alguna modificación alguna cosa pero bueno son cosas mínimas que se pueden... me decías eh, justo antes de empezar eh, esta conversación que os sentís muy orgullosos un poco del tejido comercial, del tejido asociativo que tenéis en el barrio, y eso se, tra se traduce en que tenéis eh, entidades que colaboran con la Comisión de Fiestas desde el año 82-83. Cuéntame un poco cómo es ese, esa pues, colaboración. Sí, el año 83 es cuando se inicia la Comisión de Fiestas, y de ahí se, a, a raíz de ahí se van formando asociaciones. La Comisión de Fiestas en sí cumplió 40 el año pasado. Y este año hay tres entidades que cumplen años. 40 cumple. O sea, la, más, la de más edad y es la que se dedica a los niños, el display de la Florida uh -huh. de las Planas. Ellos cumplen 40 años. Luego está el, el Grupo Sardanista de la Florida, que son 35. Y ya por último, los Diablos, que también fue una, una apuesta de los anteriores presidentes. Uh -huh. Diablos y Diablesas de la Florida, que son 30 años los que cumplen en el, el 2021 tenéis una colaboración muy estrecha con todas las entidades, supongo, ¿no? Desde la desde la Comisión de Fiestas. Sí, hay unas un poco más, porque son las que están en la junta directiva, entonces, pues son los que siempre cualquier actividad o eso, pues se arrima el hombro, ¿no? Por decirlo de alguna manera. Pero luego hay otras entidades que aunque no estén predispuestas en cualquier momento, sí que colaboran, pues eso, cuando es la fiesta mayor, pues sus muestras de, de actividad, o cuando hacemos en Navidad eh, la, fie la fiesta de invierno, pues también o sea, participan con los rocieros, bailes. Bueno, todos aportan lo suyo un uh -huh. poquito. Hace, me decías, eh, hemos cumplido hace poco 40 años. Uh -huh. En 40 años ha cambiado todo muchísimo, pero la, la gente que vive también en el barrio de la Florida también ha cambiado. Pues, eh. ¿Eso cómo se ve reflejado en, en una celebración como la que.? En realidad son unas eh, fiestas mayores de un barrio. Pues sí, hay que, hay que ir recogiendo de todo un poco de todas las, las, las culturas que tenemos en el barrio conviviendo y de hecho, pues bueno, hay eh, tenemos en lo que es el, el acto final, eh, danzas de Paraguay, de Bolivia, eh, bueno, hay un desfile de modas de, de moda árabe. Bueno, un poquito hay que ir recogiendo todas las culturas y ofrecer todo. Luego el, el, el Día de Germano, que será el segun, la segunda edición, también recoge pues eso de parte del splay y se van apuntando, pero aparte todo que quiera llegar y aportar su comida y compartiremos todo lo que. Uh -huh. ¿Cuáles dirías que son los escenarios principales, no? ¿Por dónde va a pasar Avenida Primavera, supongo? Por dónde es, donde, si yo quiero ir al barrio de la Florida, cuáles serán las calles que van a coger más, eh, más actividades. Bueno, la, la, el principal, por decirlo, y los actos más grandes que necesitan, pues eso, más espacio, más es la Avenida Primavera con Aguas del Llobregat. Que hay un pequeño error ahí de, de ubicación en el programa. Si sí, nos decías en el abuframa, programa, ¿no? ¿no? Vale, Pero es eso, es donde siempre. Avenida Primavera, Aguas del Llobregat. Ahí, pues son las, las grandes historias de orquesta de conciertos y todo esto luego tenemos otro escenario en plaza libertad que tam no deja de ser menos importante porque hay mucha actividad infantil hay los desfiles de trajes de papel que es una cosa que lleva ya un montón de años y sí. es precioso bueno un poquito así eh, y luego bueno también estará el Comercio al que creo que también tiene un, un escenario en la medida miraflores pero es un poco así, luego en Plaza Granada también hay alguna actividad, de, de parte o sea, de eso, de la asociación de vecinos del distrito 4 y 5 y el plan integral, se hará pues eso, un poquito de, de música, un poquito de taller de circo, y la charanga, que es la música, es lo que anima y lo que uh -huh. se quiere. Eh. ¿Cómo le explicamos a alguien que no conoce el barrio, eh, qué es la Florida? Más allá de lo que estamos hablando de las fiestas mayores, ¿no? Sí. ¿Qué, ¿Qué van a encontrar en ese barrio? Bueno, hay mucha, mucha diversidad. Uh, siempre hay alguna cosita mala, pero bueno, yo es que mi barrio es la Florida. Yo mmm, nací, bueno, no nací, pero prácticamente con tres años estaba en la Florida. Uh -huh. Pasé a Coilán y luego cuando me casé volví a volviste a, a la Florida. Florida. <laughs> sí, o sea, tú eres ya bueno, sí. casi de nacimiento. Sí, sí, que sí, sí. Bueno, es un barrio muy diverso. Tienes de todo, todo a mano. Claro que cuando hay mucha población, pues es lo que pasa, hay algún problemilla, ¿no? Pero uh -huh. ahí tenemos que saber sobrellevarlo y convivir entre todos. Y yo creo que esto, el conocimiento sobre todo de unas culturas y otras, también ayuda un poquito uh -huh. en todo, en comidas, en tal, músicas, bailes. Bueno, que... quizás se puede empezar por la comida y Exacto. a partir de ahí conocerse un poquito mejor. Es lo ideal, ¿no? Sí. La comida es lo... ¿Hay Me decías, es el segundo año que hacemos el Supai ya, hermano. Uh -huh. ¿Hay alguna novedad en estas fiestas que te gustaría destacar? Eh, o más o menos vais a seguir un poco la línea de, de años anteriores. sí, es la línea, pero siempre queremos un poquito. entonces, uh -huh. el, el primer día siempre lo hemos dedicado, pues eso, a los colegios. luego vamos subiendo con el breaking contest. y luego este año hay una muestra de dj y, y música urbana. bueno, es, es un poco ese de decir. Eh, todo lo, lo de la calle, por decirlo de alguna sí. manera. Y hay pero una cultura más ahí. urbana. ¿no? Exactamente. Uh -huh. Y a veces hemos puesto cosas más tranquilitas, pero bueno. Hay que, y tiene que haber de todo y para todas las edades. Y luego, por otro lado, el último día el domingo, vamos a hacer la festa de los animales, que es una, una muestra de, de animalitos y de. para, pues eso, sensibilizar un poco al barrio de el buen trato a los animales y esto aparte, es nuevo no lo habíais hecho no es habíamos hecho habíamos uh -huh. hecho ya pero hace unos cuantos años y Hablamos lo habíamos tomado sí y entonces salió por mediación de un conocido y tal y dijimos pues porque nosotros cogemos todas las propuestas sean vecinos sean entidades o sea uh -huh. entonces y entonces está eso será en plaza libertad toda la mañana eso es el domingo si no recuerdo mal ¿no? sí. y además allí hay como un desfile no sé si decirlo así de, de, de animales que para dar, hay la opción para eh, adoptar adoptar exactamente uh -huh. o sea que es todo con todo el, nada problemas con los animales sino con todo el cariño y todo el eh, lo que les haga falta que buscaremos el sitio donde da sombra en la plaza que no, sí, que sí, no que sufran que, nada nada que todo nada. se ha hecho con, se va a hacer sí, con conciencia sí, sí. tienen sus carpas vienen uh -huh. y hay actuaciones también y amenizar un poquito el, el acto. Muy bien, eh, decíamos que hoy... Eh, ...martes 2 de julio... ...en el Centro Municipal Ana Díaz Rico... ...haréis la presentación de, del cartel... Sí. ...de este año... ...que creo que lo podemos enseñar... ...no sí. sé si es este... ...Aupa, quédate sin palabras... ...con la colaboración... Aupa. Sí, aquí eh, es... Un poco, bueno, se presentaron varias opciones, porque uh -huh. es el del Instituto Provenzana, sí. el, el alumnado. Todos los ¿no? carteles de todas las sí. fiestas mayores de Siempre este se, año sí. se han hecho de en colaboración con el este instituto. Se presentaron varias, tenemos dos, es la presentación, se verán los dos, porque los tenemos para ponerlos allí en la presentación. Estos son nuestros llegantons de los Cagrosos de la Florida. Sí. Y por otro lado, pues también hay otra cosa que nos dedicamos mucho, la comisión de fiesta, ayudar a... ...a los otros compañeros de otros barrios... ...y es una... ...allí hay una paella preparándose buena. Bueno, siempre... ...toda fiesta mayor que se precie... ...tiene que tener ese punto gastronómico... Exacto. ...que siempre es una apuesta... Uh -huh. ...una apuesta segurísima. Pues, sí. Bueno, también me gustaría que comentáramos... ...porque... Eh, ...ya pasamos a... Eh, al, ...al pregonero este año... ...cuéntame, el jueves es el... ...vamos, el jueves es el día oficial, ¿no?... El día ...que empieza oficial, ya... En la, ...la fiesta... Uh -huh. ...y a quién, quién será el pregonero. Pues... Yo creo que tenemos un pregonero de lujo, que lo habíamos tenido de pregonero de carnaval, uh -huh. pero así hablando, de, pues, oye, Ricardo Castro, que es el director del Centro Cultural La Bóvila, ¿Sí? para uh -huh. quien no lo conozca, qué raro, ¿no? Porque <laughs> digo, yo hablando con la directiva y eso, no, creo que no, no, no se lo hemos propuesto nunca. Y entonces, pues nada. Primero dijo que yo no, nada, se animó y enseguida ya está o ahí. O sea, que el problema va a ser Ricardo Castro, será sí. el jueves. El jueves. Eh, claro, no también me gustaría destacar que habrá algunas jornadas de... De puertas abiertas en el polideportivo creo que es las planas porque también dais importancia no a todo lo que tiene que claro. ver con el ejercicio actividad física las escuelas mayores sí ellos otros años habían participado luego bueno supongo que debe ser un poco la directiva o la uh -huh. y habían participado y habían hecho actividades en la calle y este año me propusieron pues esto hacer jornada de puertas abiertas para que la gente que quiera conocer el polideportivo pues tenga la opción de ir a hacer esos días. De, de probar, ¿no? A lo mejor, aquello que a veces te da como sí. un poco de apuro, pues ese día lo van ahí a poder es. lo van a poder probar. Cuéntame un poco de, de esa exposición que va a haber en la, en la Plaza de los Bloques, bueno, ahí en el, en el centro municipal Ana Díaz Rico, de esos 10 sí. años de la Cinema al Barrio. Cuéntame. Bueno, eso es también una actividad que, bueno, hay que nombrarla, es Neo Neojubilá. Es una persona que también casi todo el mundo la conoce, <laughs> una buena, un buen compromiso con su barrio. Y bueno, pues iniciaron un poco así con la anterior directiva de la Asociación de Vecinos y ellos han seguido manteniendo esto, con, ayudados por el Centro Ana Díaz y uh -huh. la Biblioteca, y serán ya 10 años de cinema. Y a cada, la cada fiesta, aparte de que cada último de mes, viernes, uh -huh. siempre hacen ellos una, una puesta en escena de cine a la fresca. Uh -huh. Pero, en la fiesta mayor pues también tenemos... También ahí la habéis recogido. Exactamente. Y además vamos a poder ver una película, una película sí. que ha sido un éxito. Barbie, sí. Uh -huh. Yo me han dicho que es muy buena, o sea que seguramente estaré allí para verla porque no he podido ir a verla. Perfecto. <laughs> o sea que no me la perdí. El sábado, eh, la plantada de gegants y Camburosus, porque también toda fiesta mayor que se precia de tener su apartado de eh, cultura popular. Eso y vosotros es. lo cumplís con esto. Eso ¿no? es, sí. Vienen todas las, las collas de los barrios, uh -huh. los de la ciudad y luego un, un, dos collas invitadas, una de Gracia del Paseo San Juan, uh -huh. de un barrio. ...y luego el Ampa Mara de Deuda al Prat... ...que son nuestros padrinos de la llegantona Nuria... Uh -huh. ...y bueno, pues ahí haremos un poquito... ...allí los bailes, protocolarios, eh, se darán los recuerdos... ...y haremos el recorrido por uh -huh. paseando por donde esté... El comercio, ...el comercio Carré en la Avenida Miraflores... ...y acabaremos en los Bloques Florida... Bueno. Eh, ...es un cambio de itinerario que hicimos el año pasado a la gente le gustó mucho porque era más más ameno más el final más acabábamos en el torrente Gornal y hacía mucha calor a esas uh -huh. horas y bueno también hay que procurar que los los llegantes lo padecen ¿eh? pues están ahí dentro y ahí y... en los bloques es, sí. está muy fresquito los árboles uh -huh. o sea que muy uh -huh. bien y manos ha quedado alguna cosa por comentar que te gustaría decir que te gustaría destacar bueno algún... aparte de las entidades que ya hemos dicho sí. los cu cumplen años, también este año haremos un homenaje a siete comercios del barrio uh -huh. que bueno pues llevan con nosotros desde el año unos ochenta y tres, otros ochenta y cuatro. O sea que también son cuarenta años, cuarenta y uno algunos. O sea que y son comercios que han estado colaborando con la revista que tenemos y cualquier cosa que se les pide que están habrá ahí. Que, sí, habrá, bueno, que, es un... habrá que buscarlos también para otro pregonero, aunque hay algunos que son... <laughs> les da un les cuesta más. Dinero, sí, sí. Bueno, pues, y, Inma, eso. nosotros nada más eh, nos queda que agradecerte que nos hayas acompañado esta tarde, que tengáis muy buena fiesta mayor y que lo paséis muy bien, que también trabajáis para eso, ¿no? Sí. Para que la gente se lo pase bien y vosotros también. Exactamente. Gracias, que vaya bien. bien, bien Nosotras, eh, Ref una patita pausa publicitaria, pero tornemos de seguida. <laughs> Doncs eh, continuem aquí al Veïns i ara ens agradaria acostar-vos, eh, parlar-vos de teatre, de teatre aficionat, ho hem fet moltes vegades també aquí al programa. I avui arriba el torn a una formació ubicada més o menys al barri del centre, al barri de Sant Josep, que són los Jeremías. I ens acompanyen tres dels seus eh, membres eh, per explicar-nos una mica doncs, què estan fent ara, una mica com com va tot plegat això de ser actor, també actor de teatre aficionat a l'Hospitalet. Com dèiem, aquest grup està format per uns quants grups d'amics i amigues, però ara ens, ens ho expliqueu vosaltres molt millor. Avui ens acompanyen el Francisco Javier Gómez. Eh, Francisco Javier, ah. no sé si te, te gusta así, el nombre largo o lo hacemos más corto. Eh, com tu quieras, puedo decirme Francisco. Francisco. Sí. Bueno, pues gracias por acompañarnos. Eh, bienvenido. También ens acompaña a José Francisco y Arena también eres eres actor. José Francisco también es que hoy es un lío esto, ¿eh? Francisco. José. José y también ens acompaña el més jove, no sé si és el més jove de la companyia, sí, sí. Segur, ¿no? És sí. al Joan Fernández, Joan. Hola, Hola, qué tal? ¿Cómo estás? Molt bé. No tens 13 anys, ¿eh, Joan? Sí. Bueno, però de sí. seguida parlarem amb ell, perquè tot i que tingui 13 anys em fa l'afecte a mi, que és un noi ja molt madur i amb les coses molt clares. Bueno, avui ens acompanyeu, nos acompanyeix per parlar d'este de grupo, que es, eh, se llama Los Jeremías, es una formación de teatre amateur que ja hace unos cuantos años que està en Hospitalet. Eh, me gustaría, no sé quién me lo puede contar, a ver, no sé si tú, Francisco. Eh, Los Jeremías, ese nombre, es muy curioso, ¿de dónde viene? Mira, nuestra primera obra, Que se llama a Menudo Funeral uh -huh. ¿vale? y el difunto es el señor eh, Jeremías. Uh -huh. Y a partir de ahí, buscando nombre, pues dijimos: Pues vamos a ponernos el del pobre fallecido. que Es la primera obra que hicisteis. <laughs> sí, es el, uh -huh. se llama Menudo Funeral ¿Sí? y va de. Bueno, esto. Un funeral que se complica todo un poquito. Y ya te digo, el, el, el registrador el... de la propiedad, ¿no? <risa> <risa> que es el don Jeremías, que es el uh -huh. difunto, pues eso, a partir de ahí. Pues le pusimos el, el nombre a, por, el, por el difunto. Por el difunto de la por, primera obra que representasteis. Sí. Bueno, no sé quién me quiere contar un poco de, de historia, de cómo empezó este grupo de teatro de la ciudad. No sé si tú, Francisco, ay, José, José, ya he dicho yo que hoy me voy a equivocar. Mm -hmm. eh, ¿Nos puedes contar un poquito de los inicios? No sé si estáis vosotros desde el principio, creo que empezasteis en 2018, si no recuerdo sí. mal. Eh, ¿Estáis desde el principio los dos? No, yo soy, yo estoy. Pues entonces desde el principio. me lo va a contar Francisco, ¿no? Mejor. Sí, Francisco ¿Sí? claro. claro. te cuentes. <laughs> bueno, esto fue un, en, esto de una terraza se puede hacer una, podemos hacer una compañía de teatro, bar, ¿no? Ah, o sea, en un bar. Sí, sí, donde se hacen, en, las, plan, cosas donde se hacen las cosas ¿no? importantes, vale. Por eso ya estamos subiendo como la, <laughs> Muy bien. porque eso, que no hay narices, que no, venga va, nos ponemos y final. Uh -huh buscamos asociación la, la asociación de donas de, primero era la asociación de, de donas y después nos fuimos a la asociación de la, a la asociación de donas de San José ahí es Josep donde también. primero sí. a lo mejor os, os podíais reunir etcétera uh -huh. Uh -huh. y luego de allí nos pasamos a la de Asociación de, de Bayens uh -huh. San, San José es donde hemos estado hasta, hasta ahora y eso y empezamos así empezamos con la obra esta de, del menudo funeral uh -huh y que es una adaptación de una película y bueno no, no lo pasamos tan bien que bueno llevamos seis años eh, haciendo los, de teatro con los Jeremías uh -huh. llevamos tres obras tres obras ya lleváis sí. uh -huh. quién es el que lleva un poco la voz cantante porque hoy nos tenía que ocupar el director pero no ha podido no ha podido ser eh, ...porque ¿cuánta gente sois ahora José en la compañía? Pues somos cerca de 20 personas, o uh -huh. sea, que, se, ...alguno también así itinerante... ...por ejemplo el violinista, que tenemos un violinista en el grupo... ...que pertenece a la Compañía Sinfónica de Barcelona... ...y, y viene de vez en cuando y toca también en, en ciertas obras... Uh -huh. ...por ejemplo en esta última que hemos hecho... ...que es ¿Quién es el asesino? Sí. En esta última pues no ha, no ha estado, pero bueno... Eh, Hemos sacado una obra bastante buena que hemos llenado en los dos las dos representaciones que hemos hecho en Hospitalet. Uh -huh. En, en el la, mostra teatra, ¿no? sí. la mostra de teatro, ¿no? Estuvisteis en la muestra de teatro de Aficionat a principios de, del mes de junio. Esa fue en el Juventud, uh -huh. pero el 25 de mayo actuamos en Barradas y también sí, llenamos y también. en los dos sitios. Y un éxito bastante rotundo. Y tenemos. Una próxima obra, el 5 de octubre, uh -huh. de también ¿Quién es el asesino?, en Reus, en Santa Yusia, en, en el Teatro Santa Yusia de Reus. Que tiene un fin benéfico, ¿no? Además, esa obra. Efectivamente, es uh -huh. una asociación de lucha contra la Alzheimer de allí, de Reus, y todo lo que se recauda va, ara, para, va para, para la asociación. Todo lo que se recaude ese día, por eso invitamos a todos los de Reus, si nos ven, que, que vayan allí a vernos el día 5 de octubre uh -huh. que se lo van a pasar muy bien porque es una obra de quién es el asesino en la cual pues eh, la gente que hay allí está muy loca eh, <laughs> yo soy sherlock pues lo digo por si hago ah, sherlock, sherlock sherlock holmes vale <laughs> y, y bueno y eh, todo lo que aparece allí es una, una casa muy loca y, pero muy divertido y entonces van a pasarse un rato divertido Y, y bueno, en principio, esa sería la obra que, que tendríamos que, que representar el próximo día. Muy bien. Ahora me gustaría saber, vamos a empezar eh, por eh, Joan. Joan, eh, quan fa que estàs tu en aquesta companyia de teatre de los Jeremias? Doncs pues mira, jo vaig entrar pel meu avi, uh -huh. ¿vale? que estava fent teatre a l'EMCA, i llavors eh, vaig veure'l i vaig dir jo també vull fer teatre. Uh -huh. I llavors em vaig apuntar a l'EMCA. Després també vaig anar a una representació seva de Los Jeremías, sí. a la primera representació, que va ser a l'associació de Sant Josep. Vale. O sigui que el, el teu avi estava a Los Jeremías. Sí, vale. i llavors el vaig veure també actuar i uh -huh. vaig dir, jo també vull, i llavors <laughs> vaig fer un vídeo de presentació pel Fernando sí. dient que volia eh, actuar els Jeremías. I llavors el Fernando va dir, vinga, va adentro, com és muy así el Fernando, que tot el mundo que se presente va adentro. I llavors, així vaig començar, l'any 2019, mm -hmm. Just abans de la pandèmia, també. Mm. I què és el que has vingut fent aquests, eh, aquestes, eh, aquests anys a dins de les Jeremies? Perquè de vegades no sé si trobar un paper que es pugui adaptar no, a la teva edat o no, que, que, quins papers has, has pogut anar interpretant. Doncs al principi he anat a fent pa eh, papers de petits. O sigui, a la primera obra, com ja estava escrita abans d'entrar jo, Clar. doncs mm -hmm. el Fernando va reescriure un paper eh, per mi, que era d'Angelet. Jo ah. vaig fer d'un Angelet, tenia nou... Jo tenia nou 10 deu anys, si no ah m'equivoco, i ara era un nen molt petit i es notava. I mm, a mesura que he anat creixent i sí. he anat passant els anys als Jeremias, doncs llavors m'ha donat papers més grans. Fins a, que, a aquesta obra, a Quina és l'assassino, que m'ha donat... De què fas aquí? Doncs aquí faig d'un paper que es diu Dorothy Civil uh -huh. i de, també d'Oscar Civil. I som, és un paper bastant gran, amb bastant responsabilitat i que és molt graciós. Uh -huh. Sí. I tu com et sents a sobre un escenari? Perquè ets molt jove, però jo veig que tens com molt clar no? que això t'agrada bastant i que et motiva bastant. Com et sents quan estàs en, una, en un escenari? Jo quan estic en un escenari em sento lliure, no? perquè és com una forma d'expressar-me i de compartir els meus sentiments amb la gent que està allà, perquè encara que et tens que basar en un guió i amb un personatge per interpretar-ho, doncs encara, encara això, tu expresses tot el que sents a les persones que són allà. I després veure com la recompensa aquesta de, dels aplaudiments sí. que et donen les persones i, que, i veus que el teu treball li ha agradat, uh -huh. doncs et sents com molt bé. I m'agrada molt. I tu et veus eh, en un futur, podem-te dedicar a alguna cosa relacionada amb les arts escèniques? Què t'agradaria fer? A veure, m'encantaria treballar com a actor però també sé que és un treball molt complicat i llavors que hi ha molta gent que vol ser-ho i no, cap persona pot arribar a guanyar-se la vida per això només un percentatge molt petit. Mm -hmm. Llavors, el, el que primer vull fer és centrar-me en, en els meus estudis per tindre un treball i una vida assegurada i un futur assegurat. I després, com a hobby, com a segona opció, fer l'actuació. Si surt bé, doncs molt bé, però si no surt bé ja tinc uns estudis on m'asseguro un futur molt bé. on pugui guanyar la vida. Sí, ho tens això molt estudiat i molt clar, eh? Teniu ten aquest nano aquí, les super... Les molt clares. super sí. eh, madur per l'edat que té, tens uns 13 anys. I, José Francisco, vosotros de què us veia, esto de ser actores? Ja teníais alguna motivació prèvia? O fue todo un poco un cúmulo de, mm. de casualidades o de momentos? Por ejemplo, yo fue una... Bueno, lo, eh, yo soy de Madrid, vine uh -huh. a Cataluña por amor y entonces eh empecé a estudiar catalán en el Senaela sí. y eh pues eh, la profesora me me dijo que que para coger un poco de fluidez de fluidesa me dijo, sí. eh has de haz de fe català. Eh, has teatre, de, has de, has de practicarlo, hacer sí. conversa, ¿no? Y, y entonces me dijo teatro o en un coro. y yo cantando pues no me veo mucho no te veías. y me dijo pues apúntate a teatro y me apunté a teatro y conocí a este señor mm -hmm. y entonces eh, claro qué pasó pues eh, llegó la pandemia y dejamos mm -hmm. de ir a clase ya pues claro acabamos el curso y yo ya dejé de ir contacto con ellos ya aunque lo teníamos por teléfono y eso pero del grupo de whatsapp que habíamos hecho en el curso y entonces él me propuso después de la pandemia que si quería hacerlo esto y además esto es en castellano, no vas a tener complice, eh, no vas a ser nada difícil para ti. Y fuimos a hacer menú funeral. Uh -huh. Entonces el menú funeral hago yo de, del hermano de, del protagonista. Bueno, somos dos hijos del difunto, uh -huh. somos dos. Y eh, yo hago de político corrupto, un poco así. Eh, también es una obra muy divertida. Que además representamos el 16 de Octubre. ...en Cornellá, no, de noviembre, perdón... Noviembre. ...sí, sí, sí, uh -huh. de noviembre... O sea que son, ...son como dos obras que tenéis, que vais, ¿no?... ...la, la de Menudo Funeral uh -huh. ha sido premiada... Por, sí. ...con un premio... ...es el, verdad, Antonio... el premio a mi obra... <coughs> de ...Teatro Amater del año 2022... ...ganamos el premio... ...y entonces por eso el auditorio de... ...de Cornellá... Sí, eh. ...nos ha propuesto hacerla allí con ellos... ...ya que está premiada para... ...para poder... ...que más público, la, la lleva más de 3.000... Eh, ...espectadores, espectadores uh -huh. la verdad, que es nuestra, nuestra obra querida, porque uh -huh. es, vamos... ¿Estáis trabajando en nuevas cosas o de momento vais con estas dos obras...? Estamos haciendo, Hay proyectos es, hemos hecho, que no hemos hablado de ella pero que no deja de ser... ...hemos hecho el menudo Frankenstein, también, uh -huh. que es la segunda obra que hicimos, y estamos haciendo una, una versión el menudo Frankenstein 2.0 el regreso de Frankenstein <laughs> para el año que viene para... porque es que esta, el, la, esta es el de Frankenstein la verdad es que lo hemos representado solo dos veces vale, y, o sea, aún tiene que rodarse un poquito y tiene un atrecho que es la que más atrecho tiene de todas la, las obras, es, uh -huh. es espectacular y no sabe mal que no la haya podido dif disfrutar más, más gente porque la verdad es que también es Súper divertida y, y estamos bueno, en ello, en hacer eh, una. Dime, dime, una claro. eso, el, el regreso de Frankenstein, a ver cómo lo podemos hacer para uh -huh. cambiar. Una segunda para, versión. Darle vale. también más papel al niño. Vale. Al niño. Bueno, al niño. <laughs> <el> niño. <laughs> Pequeño Frankenstein. Bueno, sí, algo <laughs> <así>. eh, <laughs> antes de acabar, porque ya tenemos muy poquito tiempo, eh, para la gente que nos esté viendo, mmm, si quieren venir, si se quieren informar, si. ¿Tienen claro que quieren formar parte de una, de una, una entidad como la vuestra? Eh, ¿Qué es lo que tienen que hacer? ¿Dónde tienen que ir? ¿Cómo pueden contactar con vosotros? Pues a través, yo creo que de la web de losjeremías.com uh -huh. pueden investigar más cosas sobre los Jeremías, informarse y también están contactos, ¿no? Ahí hay contactos por Instagram, por YouTube, por Facebook. Por las redes sociales, es donde uh -huh. podéis contactar con los Jeremías. Bueno, eso si sí necesitáis más gente, ¿eh? que no sé si ahora sí. estáis bueno, estamos, siempre, ¿no? Siempre estamos cabidos, yo creo. Sí. Sí. Ahora, lo de lo pasa... momento estáis bien, pero bueno, estáis abiertos a más a ver, incorporaciones. Sí, pero lo que pasa es que hacer una función claro. para 20 personas... Eh, Cuesta. Eh, a ver dónde... Sal... Eh, es que estamos... Eh, sí, pues, eh, de un de una película o de donde saquemos, hay que meter eh, personajes, aunque no existan, yeah. para poder dar pequeños papeles a, a todo <laughs> el mundo. Y es muy difícil bueno, hacer una obra para 20 personas. Se me han quedado muchas cosas para preguntaros. Yeah. Y si queréis, eh, nos vemos otro día y seguimos hablando. Nos mantenéis informados de los estrenos, de vuestras... eh andadura per los escenarios de toda Catalunya ja, perquè hem sblado de reos, hem sblado de Cornellà i també de de l'Hospitalet. Moltíssimes mm. gràcies a los tres per acompanyar-nos aquesta tarda. I a vosaltres, moltes gràcies a tís. Nosaltres us deixem aquí arriba al punt i final ja d'aquest programa, però us aplecem al del proper dimarts, que ja serà l'últim de la temporada. Gràcies.